Cròniques de Gothel. Capítol 118. El retorn de Shivaim. Entrem amb Mad Maggie a una habitació il·luminada per espelmes tènues. Ens anuncia amb veu carrasposa que participarem al ritual per endinsar-nos als records més profuns de Lulu. Amb un càntic que fa la naga, Bratak, Alistair i Gothel es dormen com nadons de teta. Alistair, inconscientment, toqueteja els seus companys en un gest incestuós involuntari. Apareixen els tres agafats de la mà en un gest incòmode per ambdós cosins, que es miren amb preocupació dins un immens prat verd. Està molt il·luminat pels arcs iris i una llum blanca celestial. Alistair i Bratak veuen clarament a Lulu, però Gothel veu a Shivaim. El rei dels mamuts està malferit, cansat i assedegat. Està creuant un portal entre plans amb la masa llegendària. Camina coix de les ferides fins caure davant del portal. Davant seu, una gran llum pronostica un àngel amb els ulls embenats, qui amb el seu sol contacte li cura les ferides i restaura la ment del guerrer incansable. Davant seu té Azariel, altra banda, el prefecte del senyor. Apareix Mad Maggie davant dels nostres amics convidant a seguir endavant a un portal verd a la següent visió. Alistair i Bratak no poden seguir, doncs els comença a despertar un dolor terrible. Bratak, de fet, col·lapsa i comença a tenir un atac epilèptic preocupant.
atenuat pels companys desperts. Gorthol, per altra banda, segueix endavant. Arriba precedit del soroll de batalla, al vell mig d'una guerra entre dimonis i humans. Aquests estan protegits amb armadures de Hellriders. És la batalla a l'infern. També està Shivaim, tacat de sang, que no és seva, partint enemics per la meitat de forma incansable. Al seu costat, Zariel, amb la massa que portava anteriorment Shivaim, està aniquilant tot enemic qui osa penetrar les línies defensives. Gorthol, veient l'oportunitat de col·laborar, s'interposa enmig d'un dimoni gegant que és a punt d'aixafar-los. Rep un gran atac, però, aconseguint defensar-se com pot, rodant, esquivant part de l'atac, i ferit de mort amb la sac brotat del seu rostre, creua el portal seguint a Shivaim. La nova escena es produeix al mateix camp de batalla, però molt més tard. Ja resten pocs generals de Zariel. Davant seu, Gorthol troba un dimoni amb una gran cornamenta i al seu costat un altre dimoni de titàniques dimensions que comença a executar a poc els generals. El gran dimoni es dirigeix cap a Shivaim i fent un encanteri el cobreix d'una espècie de quitrà negre. Zariel, en el seu últim alè, fa un encanteri permetent que surti Lulu del cos de Shivaim el terrible. Zariel li tira la massa i ella se'n va volant com una bona elefanteta. Zariel moribund es dirigeix al dimoni amb rectitud. «Jamás serà tuya, Asmodeo!» El nou Shivaim es queda mirant a Gorthol. Ja no és l'elefant ni mamut que coneixia, ni el dimoni. És un nou ser. Gorthol obre els ulls i desperta. Quan Gorthol es recupera, Mad Maggie ens agraeix la xerrada amb Lulu i ens regala a Tormentor, la seva millor màquina. Mentre passem la nit de descans amb Maggie, l'enginyer Nan fa uns retocs per crear un sidecar i construeix el nou Tormentor. La resta de l'equip fa guàrdies per si algun gnomo se li en va al cap, vist lo vist. Quan tothom és dormit, Eisenhorn obre els ulls i, sigilós com una llúdriga de riu, s'esmunyeix per veure la ciutat d'Elturel. Ja està molt més a prop de terra que abans, i en 2 o 3 dies podria ja estar al terra. A l'aixecar-nos i veure que no tenim combustible, Alistair fa una negociació amb Maggie i li canvia l'ull de Carcosa per una moneda d'ànima, que ens servirà per combustible pel magnífic Tormentor. Sortim muntats a la nova màquina de trinca reformada en posicions de defensa. Bratac està a l'arpó, Lucian en el sidecar i el coronel al seu darrere preparat per abatre qualsevol enemic. Arribem a 2 torres en un penya-segat al costat del riu Estígia. Veiem que les dues formen una mena de màquina que drena el riu a les 2 voreres. Ens apropem amb el Panzer i tal qual arribem veiem a 4 dimonis amb grans cornamentes que estan tirant uns cables metàl·lics que van directament al riu, quan de cop surt un dimoni d'imponent presència. Tot succeeix de cop, el llibre de Hubirak s'actualitza i un dimoni s'apropa parlant en infernal airat. Lucian, entenent-lo, ens diu que vol que marxem, ja que estan molt enfeinats. Lucian, amb bones paraules, li demana per fer un rodeig, però el dimoni comença a sudar de nosaltres i ens crida airadament. Gorthol, prenent els estreps, l'atropella i queda encertat a les punxes frontals del vehicle per espant dels vius. La resta comença a tancar la plataforma, però gràcies a una maniobra de Gorthol, el conductor aconsegueix passar el vehicle abans que tanquin. Regirem una miqueta tot i trobem maneres d'ànima. Gorthol mira la màquina de drenatge que està espatllada, però pot fer-la girar i fer-nos passar a l'altra banda. Sens dubte, és el dia de l'enginyer Gorthol. Mentre el nan està enfeinat, Lucian comença a veure visions de Sorena, visions molt pertorbadores. Al mateix moment, el coronel es comença a donar compte que Faulo ha mort i ha podrit. De fet, apesta. Tots els companys intenten dir-li en bones maneres i paraules, però és complicat dir-li a algú que fa peste. Continuarà.